Hola, bones a totes, benvingudes a Encigalats. Després d'uns quants mesos d'inactivitat per aquí per la YouTube i altres xarxes, per fi podem entrar una estoneta per xerrar de cosetes del manga anime i manga... Bueno, sí, manga anime en català en general. I estic amb el senyor Josep, que feia uns quants mesos que tampoc estàvem per aquí. Què tal està, Josep? Com va? Molt bé, molt bon dia, perdona. I això, recentment no fa gaire m'he aixecat, però molt bé, la veritat, i això, molt content de tornar per aquí, tornar a donar el meu punt de vista i amb ganes de parlar dels temes que hem decidit avui. Sí, avui tenim un munt de cosetes. Farem un petit balanç de com ha sigut 2024 per nosaltres. Una miqueta anuncis de sala del manga, què ens hagués agradat, què no. I una miqueta coses que no ens han semblat tan bé o no estan tan bé, com tancaments de bones empreses que ens han fet una mica de mal. Però bueno, a poc i això, amb optimisme també, que tampoc passa res. Sí, això mateix, jo crec que al final, bueno, sempre es pot fer un balanç tant positiu com negatiu, però jo crec que el resultat, des de la mancança dels anys que veníem, jo crec que no hi ha punt de comparació. Totalment. Aleshores, aquest any, a nivell de manga anime en català, començarem per tema d'anime, perquè potser és la cosa més curteta, en el nostre cas. Vale, Eh, fot-li. aleshores, jo d'anime en català he vist molt poqueta cosa aquest any. No sé si és que m'he perdut molt o és que no ha sortit gaire cosa. Però no sé com has vist tu. Jo he vist molt fluixet, sobretot en tema de l'SX3. He vist una programació molt fluixa. Eh, Molt fluixa. i ho vaig comentar un vídeo que vaig fer així curtet, que sí que va sortir, que sí Kuroko... Ui, un petit tall. Vale, vale. Que si va sortir Kuroko fa uns mesos, que si va sortir ara que si vola Drac, també ha sortit aquesta de la d'Abril, la La musical. de... Bueno, sí, Sensei, no, mentida. La de... Aquella del futur i del Ah, sí, Steins Steins Gate. Steins Gate. Això. Aquesta Aquesta és el està que... guapa. Aquesta va agradar força, va tenir jo crec una molt bona rebuda, però sí que des de la corporació sento que no hi ha un impuls 100% a, o sigui, tots els animes. Sembla que òbviament hi ha unes que es promocionen més que d'altres. També potser perquè, bueno, jo entenc i ho respecto, que volen ara arribar a un públic amb unes certes sèries i amb altres doncs, potser no els interessa tant, però, però bueno, jo crec que és això, no acaba d'haver-hi una molt bona organització o programació o no sé, manera de publicitar aquests tipus de sèries, però és això, també espero, o esperava, temporades de sèries que s'havien tret en el seu moment per també mantenir aquest lligam, mantenir aquesta continuïtat de la gent que es va començar aquella sèrie en el seu moment i també pel simple fet de que aquella mateixa persona segurament per curiositat d'haver començat aquella sèrie també tenir l'oportunitat de seguir després el manga. Llavors, només reproduint i passant una temporada és com algo molt que et quedes a mitges i bueno, és com aquell punt de dir, bueno, sí, he vist una temporada, em pot haver agradat, però si la deixo en aquest punt no li donaré tanta aquesta importància. Cosa que si potser et deixen a la segona i a la tercera, doncs jo crec que sí que la persona es forçaria molt més a llegir. I a part que són algunes d'aquestes sèries les pots trobar també a dia d'avui en manga en català, com Haikyuu, Kimetsu no Yaiba, i que a part també estan a punt d'acabar, o sigui que seria també algo molt clau de poder treure i acabar aquestes sèries. Però bueno, és això, no sé si és per tema llicències o perquè realment a la corporació no li interessa o no sé. Bueno, no crec que no li interessi, però és això. Simplement crec que és la gestió. Sí, és que és molt estrany el que tu deies de Guardians de la Nit, per exemple, que no ha sigut la segona temporada encara. Ja sabem que és un canal que té un límit d'edat, no? Però igualment, o sigui, han passat potser 2 anys, no?, des de la primera temporada o alguna així, també en tema de Black Clover, que tampoc està acabada. Vull dir, hi ha com moltes cosetes que ja és
porten arrossegant des de fa, això, any i mig, 2 anys, i la mancança també de sèries noves, o fins i tot de temps, perquè no estan sèries noves, si en surten 3 o 4 l'any jo crec que no està tan malament al final, però si estan 15 dies, com aquesta última, la promoció és horrible, ningú sap que existeix, i a sobre són sèries que o no t'interessen o són molt antigues i molta gent ja ha vist, doncs crec que el balanç, que almenys en el meu cas no és molt positiu, sobretot de l'SX3, perquè això, el ritme i la publicitat em sembla una miqueta de suspens, potser. Sí, sí, sí. Òbviament jo entenc que aquí eh, això és, és algo que implica molta gent, llavors no és algo que sí, també per nosaltres és molt fàcil també criticar-ho Sí, i clar. desconeixem molt el que hi ha al darrere, però clar, jo a vegades penso que quan apostes per una cosa és perquè vols creure o la idea és que hi hagi una continuïtat. No pot ser que quan es va eh, obrir de nou aquest canal, el de Super 3, bueno, SX3, ens traguessin unes sèries com super bones i super com demandades i que no hi hagi hagut aquesta continuïtat. Que és això, que jo també entenc que a dia d'avui l'anime i el manga ha passat a ser una moda, inclús canals d'això de stream, o sigui, bueno, com per dir Netflix, també està potenciant molt l'anime i clar, llavors jo entenc que el tema de les llicències potser ara també és molt més difícil, és més car i segurament depèn de quina sèrie es posi d'això. Molt més, però ja et dic que sap greu que llavors si s'ha apostat per una sèrie doncs no hi hagi aquesta continuïtat o almenys que pugui ser la idea de que sí que està la continuïtat però que s'hagi de tardar tant que potser hagis d'estar un any i mig, 2 anys vista per poder veure una segona temporada que també estem parlant potser de sèries que aquestes temporades van sortir el 2000, sí, el 2015, 16 o bueno, por ahí, vull dir que en el mercat ja fa temps que estan i vull creure que no haurien de ser tan difícils d'aconseguir aquestes llicències i aquests capítols. Totalment. Sí, sí, sí. O sigui, jo estic molt d'acord amb tu. És una mica el que deies tu també, que al final no sabem què passa darrere, però en el moment en què això, van anunciar aquesta nova proposta de canals juvenils, un s'espera des de, a nivell d'usuari que tinguin un pla o al llarg dels anys que millorin la cosa, perquè me'n recordo que el primer any també ens va semblar fluixet dins del que cap, malgrat que van sortir sèries que esperàvem molt, almenys en el meu cas, però no, Sí, aquest any jo personalment he estat super fora de l'SX3 perquè, bueno, no és que em cridin l'atenció o no, és que, bueno, són coses molt antigues o que ja s'han vist o el que sí, aleshores, doncs per mi en aquest pas, en aquest apartat, doncs fotut, la veritat. Així que, bueno, una miqueta aquesta és la nostra opinió, pel que veig, compartim força això i sí, esperant que millori al final. totalment. Al final que millori, ha de sortir en algun punt Bola Dark Super, que jo personalment la vull veure, i també nous capítols de One Piece. Així que, bueno, molt bé, a mi sí també Clar, s'anuncien més cosetes. jo igual, o sigui, ja et dic, penso el mateix que tu. Desconec realment ara mateix les dates que s'han proposat. També em va semblar veure per Twitter que hi havia com vaga, crec, dels dobladors Ah, sí, catalans, sí, sí, sí. que no vaig llegir bé, però sí que era un fil que em tenia molt curiosit. Però és això, o sigui, també tinc por de que eh, es puguin com retrasar encara més les dates o que això, els projectes es puguin com complicar. Llavors, és això, no sé com està realment la cosa en aquest sentit, però, jolín, si ja de per si costa i hi ha aquesta mancança de producte, jolín, pues que encara pugui ser més difícil per tot el que ja et dic, el que deia, el que implica aquestes terceres persones. Totalment. A més, una cosa que no m'agrada gens de la gestió de l'SX3, que això, repeteixo, no sabem com va, però al final a nivell d'usuari és una cosa que a mi em toca els nassos, i és que algunes sèries, com va ser Assassination Classroom, se'n van anar a Animebox i no s'han tornat a veure mai més a SX3 ni res, aleshores em sembla una mancança
molt greu que haguem de pagar una altra Això plataforma per veure recordo, una sèrie. això recordo de que sí que en el seu moment es va anunciar en el saló. Justament jo li tenia moltes ganes a Assassination Classroom perquè la vaig veure en japonès i era d'aquelles sèries que mai, no sé, mai hagués imaginat veure. Potser pel gènere o perquè, bueno, sóc molt més de veure coses així mainstreams, tot i que, òbviament, en el seu moment sí que ho era, però que no sé, no l'acabava jo de visualitzar i que em va agradar molt, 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 molt. I llavors, al saber que es doblaria en català, vaig dir, hòstia, doncs mira, genial, perquè molt bon moment de veure l'altre cop després de tants anys. Però sí que recordo és això, crec que estava previst que es doblés per això, per Anime Box, i que no sé si es va dir que es passaria a la plataforma. Sé que sí que era Assassination Classroom i després hi havia una altra, La d'Overlord, no? Crec, pot ser? sí, això, sí, em surt Overwatch o sí, això, Overlord, segurament. Sí. Sempre em confon molt de títols. Però aquestes crec que sí, que es van anunciar només per la plataforma d'aquesta d'Animebox. Però sí, jo sempre confio en que entre Animebox i la corporació hi ha d'haver-hi com algun tipus bueno, de vincle pel fet aquest de que, collons, si hi ha doblatges en català, doncs ens anem a passar aquestes llicències i així doncs també, o sigui, tant la corporació com els altres, tenir com una miqueta aquest feedback de dir, vale, doncs anem a potenciar l'anime en català. Clar, és el que tu dius. Jo em vaig alegrar molt, però a dia d'avui, crec que ja d'això fa ja un any, perquè crec que és del saló passat, Sí, jo no he tornat a saber res més de... Inclús, mira, ni me'n recordava ara fins que ho has tornat a dir, però sí que ara sent conscient és una que em sap greu, perquè és on ha quedat això, o existeix, està només a la plataforma, en algun moment es trobarà a l'SX3, clar, llavors és una miqueta, doncs, això, aquesta mancança d'informació i de publicitat que dèiem abans. totalment. És que jo d'Overlord m'he recordat ara per la xerrada perquè fa poc va sortir... Bueno, fa poc. No sé quan exactament, però va sortir una pel·li d'Overlord i la pel·li estava doblant en català al cinema. I és en plan... la sèrie l'han vist tres gats a Animebox i vas veure una pel·li que és de tercera o no sé què i dius, joder, és que és això, és el que a mi em molesta més, que és la falta de no sé, aquest fil que sembla que estigui tot trencat, el té agafat per una banda, l'altre per una altra, ningú sap què està passant, és en plan... O sigui, o estàs molt enterat, o cada dia estàs a Twitter allà com un boig, o realment costa molt seguir la pista de l'anime en català, perquè Ja, al final... jo crec que aquí, per part de la corporació, hauria de fer molt, o sigui, hauria de posar com molt d'esforç per passar molt contingut actual, o que s'ha com ha estat a cinemes o s'ha doblat això per Animebox. Sí que vull dir, Slam Dunk, la pel·lícula, va sortir també fa potser any i poc. Sí, Això és superinteressant que es pogués passar per la plataforma. La de Bola de Drac, també, que va sortir en català, l'última. sí. O sigui, porto que, o sigui, sempre no paren de passar Broly, però és com, vale, sí, però ha sortit una altra. Intenteu lluitar per aquesta pel·lícula. Després, les que es veu que també Marzani van doblar 3 pel·lícules de Bola de Drac que estan en japonès i crec que també, no sé si l'estrena era per Animegox, però tot i així és com dir, vale, però si teniu aquest contingut, s'ha doblat no fa gaire, collons, doncs que la corporació intenti també rascar-la i que, jo que sé, encara que hagi estat una setmana a la plataforma, però que collons, que si no sempre ens quedem amb material com molt de fa anys, que és com dir, vale, però jo vull actual perquè sé que en el mercat està. Llavors, és això, sento que no lluita gaire Sí, per aquest contingut. estic d'acord, estic d'acord. Crec que eren... Pues, és això, suposo que la llicència estaran a cremar, o sigui, tothom voldrà la llicència, per exemple, crec que aquesta de Bola de Drac la té Crunchy, em sembla que se la va quedar Crunchyroll, també en català. Però a mi la veritat és que, per molt que ho intentem explicar o no, a mi a nivell d'usuari m'és una mica igual. És a dir,
m'agrada conèixer de la indústria i on està cada cosa, però al final jo el que vull és contingut a les extres, és el que vull dir, o sigui, veure Ronja des de fa 3 anys allà penjada, doncs no, ja està bé, o que remetessin Sakura per 7a vegada, doncs està bé, però és el que dèiem fins ara, que volem sèries noves. Llavors, seguint amb aquest fil, si a tu et diguessin això, 3 sèries que t'agradaria veure a les extres, per exemple, així per somiar, quines em diries tu? Buf, vale. M'has pillat com molt desprevingut. Suposo que, òbviament, que serien moltes. Però potser també per il·lusió, perquè les he seguit, eh, o perquè en algun moment és això. M'agradaria també llegir-les en català. Eh, Mira, com a antiga, m'agradaria que tornessin a passar a Slam Dunk, i Mm, ja et dic, i en part és per la pel·lícula, perquè és com, si s'ha fet la pel·lícula no fa gaire, es podria com rascar molta gent havent-hi la sèrie. seria un puntazo, Slam Dunk, la veritat. Sí, després et diria My Hero, però no perquè sigui de les meves preferides, sinó perquè és això, havent-hi les pel·lícules en català, sento que és una sèrie que, bueno, agruparia amb molta gent de diverses edats, perquè sento que és això, tant un adolescent com un nen, com un adult, com en el meu cas, doncs me la miraria, i realment doncs també és això, sento que, collons, a dia d'avui, que les pel·lícules es tindran en català i la sèrie encara no, doncs, jolín, Ja, aquí ja, sento ja. que perd molt. És que no té cap sentit. I, i com a última, bueno, és que m'ho passo molt bé veient Shingeki, Jujutsu, et diria, bueno, la gran majoria de shonens, la veritat, però si m'haig de quedar amb una en concret, ara mateix, potser et diria, per acabar, Kimetsu. Mm. Kimetsu no Yaiba. Perquè també sento que és molt bona. L'animació és molt bona, es gaudeix molt millor que el manga, llavors et diria aquesta sèrie. Molt bones aquestes, m'han agradat. Seria un puntazo que estiguessin les extras, però és el que tu dius, al final n'hi ha tantes a la llista que és tan complicat d'escollir que bueno, o sigui, molt, I en, molt en el complicat. teu cas, Doncs jo subratllo el que has dit, però potser m'agradaria una cosa més actual. M'hagués encantat veure una cosa en paral·lel en japonès, com Dan, que és una sèrie que li pagaria superbé, una mica més... És una mica clàssic, però també és una mica més seinen també, més per adults potser. M'hagués agradat molt veure això. clar, Eh, no sé, m'hagués agradat veure Kaiju, per exemple. Kaiju. Kaiju, estaria molt bé. Full Metal Alchemist m'agradaria molt, per exemple. Algun shoujo així actual, que no sigui de l'any 2000, estaria bé. Cosetes, Ja. saps? Estaria bé. Però bueno, sé que això són coses molt complicades i al final, bueno, és una mica el que estem enganxats, però bueno, una mica per somiar, que no falti. I és l'Andax si sortís i li remetissi una miqueta així com van fer amb Yu Yu Hakusho, seria una passada. Sí, sí, la veritat és que sí. Inclús vull creure que en algun moment, doncs, la poden tornar a rescatar, però bueno, ara mateix sento que és somiar per somiar. Sí, Llavors, quedaré a l'espera, i si surt, vale, perfecte. Que no, bueno, doncs em quedaré amb la, sí. amb la il·lusió Haurem de veure la, de que en la algun sèrie moment... per no sé, Telegram o alguna així, un altre vegada. Vale, doncs si vols passem una miqueta del que ve ser el manga, que potser el que més hem tocat nosaltres, que estem més Sí, sí, potser estem més posadets. ficats, això mateix. Sí. Aleshores, vull començar una miqueta xerrant de les notícies d'alçada del manga d'aquest any. Perquè Vale, nosaltres, com molt gran part de la comunitat, també aquí en català, estem molt atents al que passa i les anuncis que hi ha alçada del manga, perquè hi ha hagut anuncis molt bons aquests últims anys, i aquest any jo m'esperava cosetes, i al final jo m'he quedat molt desanimat, la veritat. Aleshores, tampoc direm ara quins han sigut, però bueno, si voleu buscar està per tot arreu. Han sigut alguns, com per exemple Nana, que bueno, aquest sí que és un dels que més agradarà a la gent, malgrat que diré que no està acabat, però bueno. això mateix és el que anava a dir. O sigui que no sé molt bé per què ha sigut això, però no, jo m'esperava això, una miqueta seguint la dinàmica que ha escollit Planeta o Norma aquests últims anys, de traient cosetes més actuals també. Com ho has vist tu? Què me'n pots dir?
Doncs et diria el mateix, segurament esperava llicències més demandades. També entenc que al final és un món tan extens i potser també jo desconec tot aquest material i fins a quin punt doncs, hi ha aquesta demanda. Però sí, suposo que esperava títols molt més coneguts a dia d'avui. Hi ha llicències que porto esperant des de fa temps i que sento que seria un èxit rotund, inclús en aquest nou format que estan fent, que és el de 3 en 1. I, i bueno, vull creure que durant aquest any 2025 es pot anunciar alguna bomba, però jo sento que és això, que realment el, l'esdeveniment que hauria de ser pues, això predilecte per anunciar aquest tipus de notícies és el Saló. Ja et dic, sento que per part de Planeta i Norma almenys no ha sigut com altres anys, però bueno, òbviament jo vull creure que tot és esperar, també com deien, com a l'anime, pues, potser hi ha moltes coses que se'ns perden pel camí i que jo entenc que al final aconseguir certes llicències i molt més d'aquestes tan importants és difícil, s'ha de lluitar i que és això, no depèn de nosaltres ni d'una sola persona. No sé, com a desig m'agradaria molt, pues, com el que has dit, potser un Dandadan es pogués doblar i traduir al català. Què més? Detectiu Conan, que m'agrada molt i sento que també doncs, guanyaria moltíssim. Eh, Quina més? Blue Lock, en Bueno, el teu òbviament, cas. Blue Lock, això mateix, anar a dir. Blue Lock també sí que és una que em faria molta gràcia. O això, el Slam Dunk. Però clar, això també és cosa d'Hebrea i Hebrea és molt difícil que, que tradueixi al català. Però bueno, és això, o sigui, sento que no, tot i ser una crítica, no sento que hagi de ser una crítica al 100%. Al final, a dia d'avui el mercat en manga en català és molt extens, inclús també el fet que abarqui cada cop gèneres molt més diversos també sento que és d'agrair. No perquè jo sigui consumidor, però jo sento que hi ha molta gent que al final demana que surtin molt del que és també el shonen i, i a mi m'il·lusiona per això, perquè sento que al final el que fas és obrir aquest ventall d'opcions i que no t'estanquis. Llavors, el fet d'obrir-te també potencia la comunitat, potencia que la gent pues, s'interessi més pel manga i que en llegeixi més, que en consumeixi més i que les editorials, doncs, bueno, això, tinguin més aquest marge per seguir creixent. Almenys a la comunitat catalana, òbviament, al final la castellana ja està molt més que estesa i ven segurament perfectament i amb molt benefici, però és això, en àmbit català, ja també sento que la part positiva que s'ha de treure és això. Totalment. A mi, Norma i Planeta, com que van traient coses, tampoc és una cosa que digui ara mateix, uau, em falta material, la veritat. De fet, ens costa seguir les col·leccions que estem fent. Però a mi em va Totalment. sobtar una miqueta, sobretot per part de Panini, m'hagués agradat veure més coses. Arran de llançament de Berserk, s'ha encaut una miqueta aquí, i crec que Panini està fent coses molt guapes, tant a nivell de coses ja antigues, com pot ser Hunter x Hunter, per dir-te una, o coses actuals, que estan traient molts BL i molta cosa que està així també molt de moda ara mateix, crec que podem treure molt de suc i em vaig quedar una miqueta en plan, ai, perquè, no sé, m'esperava alguna cosa també de Panini, que fos un llançament, però bueno, per part de Kitsune també ara surt, o ha sortit, no estic molt segur, Trigun, que bueno, jo l'esperava amb moltes ganes, i aquesta és una col·lecció que vull fer. I si vols parlem una miqueta del que ha passat amb ECC, que tu per exemple esperaves... Una cosa, Trigun és de Kitsune? Sí, Ah, vale. l'està editant Kitsune, sí. Ah, vale. Diré que és l'únic que està fent en català, si no m'equivoco. Així que jo sí Però, que me'l o compré. sigui, no s'ha anunciat res més, no? O sigui, en teoria crec que anava a sortir a inicis, no?, de gener Sí, o és de que febrer. vaig veure que o sortia a finals de desembre o alguna així, o a principis de gener aquest mes. Però jo no l'he vist encara llançada, aleshores no et sabria dir. Vaig veure un post de Sanfaina Visual
una cosa d'Instagram que sortia el dia 12 o no sé què de gener, però no estic segur, no sé què ha passat, si s'ha retrasat o alguna cosa, però jo no l'he vist a llibreries, aleshores, no estic molt segur. Ja, bueno, pues sí, només faltarà esperar. Sí, Segurament en algun moment o altre acabarà sortint, així que quan ja surti potser ja justificaran o no, però sí, bueno, jo vull creure també que acabarà sortint, no com amb el que ha passat, que ara això anàvem a parlar, l'editorial FC, que també teníem almenys esperança, jo almenys, perquè, bueno, Shin-Chan és una sèrie de la meva infància. Jo recordo quan era petit córrer als quioscos a comprar l'editorial i la col·lecció de Dinar 4, crec que era, sí, blanca, la blanqueta. i inclús després agafar-la amb els anys i notar aquell paper groguenc del temps i dir, hòstia, quina pena. Clar, llavors quan van anunciar aquesta nova col·lecció, que a part també, no sé, era crec també ja, crec que semblant un 3 en 1, però molt, molt agraïda, i dir, hòstia, Xinxan, que divertit i que guai seria fer-la. Però el que ens hem trobat és això, que al final ECC no sé quina gestió ha acabat fent, no sé com pot ser una editorial amb tant renom de cop i volta com l'Atsume Store, si dir, pum, pues, adeu. És això, inclús a dia d'avui em pregunto què passarà, perquè les tendes físiques segueixen estant allà, però sé que a nivell editorial ha caigut molt, inclús ha venut també els drets de, de, de DC És veritat. i, Mm. i clar, dius, ostres, pues, que fort, perquè, joder, era això, tenia molta presència. I llavors, sí, descontent? Sí, sí, perquè ja et dic, és una col·lecció que segurament m'hagués fet molta il·lusió fer-la. I, i clar, què passarà? Doncs ja et dic, no ho sé, no ho sé la veritat. Sí, la veritat és que és una pena. Jo també esperava amb ganes la Tinchan, també que tingués bones ventes i que es anés movent a través també de la comunitat. Crec que ens hagués fet molta gràcia a molta gent tenir Xinxan en català una altra vegada. Crec que també tenia aquella de... És que no m'està pensant el nom però no em surt aquell que fa terror, el Junji Ito, no és? Que també Ah, sí, tenia Junji, el del peix, el guió aquell. sí. I una pena, la veritat, que no sé com... No sé qui té la llicència ara, així que... No sé. Aviam, o sigui, primer de tot, Junji Ito crec que era una col·lecció de 3 volums. Es veu que el primer, em sembla, ja l'havien tret. I aquí també van venir moltes de les crítiques de SC de que, òbviament, Junji Ito pues, era en aquest cas, vull dir, suposo el manga, però perquè SC també es trobava en moltes altres col·leccions que les deixarien parades i que, clar, això als lectors els rebentava. Bé, després d'això, quan vaig apropar-me a la norma, vaig poder parlar amb un dels venedors i es veu que, bueno, que en el cas de manga, o sigui, és això, en el cas de còmic americà, doncs ja et dic que és més Panini. Jo entenc que també Panini destaca molt a còmic americà, europeu, Mhm. però en el cas de manga es veu que Norma i Planeta eren qui s'estaven discutint més les llicències de manga. Llavors, tocarà veure aviam què passarà amb això, doncs, amb Junji Ito i Shin-Chan. Potser volen mantenir la proposta, l'únic que, bueno, doncs amb aquest canvi d'editorial, però és això, aviam què acabem veient i trobant-nos. Sí, al final és una pena que desaparegui una editorial i més com ECC, que personalment tenia propostes molt guapes, però bueno, nosaltres no hi podem fer res, simplement donem la nostra opinió, també des de la llunyania, no? Com diem sempre, perquè no en tenim ni d'aspectes tècnics, i també, bueno, és que han passat coses potents aquest any. Un altre que descontinua el manga en català ha sigut Oso aquest any, Oso Comics, que va anunciar que ja no faré més manga en català i crec que tampoc en altres idiomes. Eh, bueno, o sigui que només mantindrà el castellà, així en resum, perquè ens entenguem. Aleshores, bueno, una pena. No era de les meves preferides realment, o sigui, m'he comprat alguns mangas més per quasi donar suport que no pas perquè volgués aquest manga. Però bueno, crec que tenim propostes molt guapes. Jo m'anava a fer la de Mega Man, per exemple, però, bueno, veient el percal, ara mateix estic una miqueta en stand-by i res. Una pena, també. Bueno, jo això, la veritat és que mai he comprat,
potser també perquè les llicències no eren tant com del meu agrat. O sigui, bueno, en el cas de sí, Mega Man, jo, per exemple, veia l'anime de petit, el Cibercarrer, Sí, i, i sí que m'agrada molt, inclús potser aquesta et diria que me l'hagués com pogut plantejar, però a llarg plaç. Però és això, no sé. Mm, jo ja et dic, suposo que no et puc ser com molt crític en aquest sentit. Bueno, sí, puc ser crític en el sentit de que sap greu que una editorial deixi de, de produir contingut en català. Quan és això, crec que estem en un boom o estem en un punt en què s'ha d'acabar com de fer un esforç més per acabar-nos d'assentar. Si ara mateix ens trobem que editorials o col·leccions no acaben sortint, doncs és com anar un pas enrere després d'aquesta durada lluita de 3 anys aproximadament, crec. sí. Eh, bueno, dic 3 anys perquè és com l'etapa així més forta. Sé que bueno, ja havia contingut, però eren com 2, 3 comptats. I és això, sap greu, òbviament, que, que hi hagi editorials que es plantegin deixar de treure contingut en català i bueno, ja et dic, no conec gaires col·leccions més que hagués tret, no sé si potser tu alguna Jo em vaig pots com acabar comprar, de refrescar, em vaig però comprar Manguitzer. Em vaig comprar la Mazinger Z, aquella, que eren Mazinger de mm, noies, crec, o alguna així. Un que era d'un robot que tenia energia, que es deia... sí que aquestes eren, no, vale, aviam, Sí, bueno, no me'n recordo. les entregues sí que estaven molt ben cuidades, crec que Sí, era de les poques editorials així que et venia amb la funda, sí, tot maquíssim, això sí. les tapes realment eren de molt bona qualitat, crec, i sento. Llavors, sí que, clar, jo potser d'això per desconeixença d'editorial, clar, jo no sabia què hi havia, vull dir, sí, editorial darrere d'aquest producte, però jo quan els veia en els estants era com, hòstia, quina editorial més ben curada, Sí, molt totalment. més ben xula, i això sí que et convidava. Llavors jo crec que els que havien sigut o eren i són fanàtics de Mazinger Z, en aquest cas sí que van fer una molt bona feina, crec que es van vendre inclús bastant bé, però desconec realment el perquè d'aquesta decisió d'Osso. Sí, suposo que serà a Eh, nivell ventes, però al meu cas, per exemple, malgrat que no m'interessés al 100% el contingut, és el que tu dius, veus una editorial molt ben cuidada, veus uns estants molt macos, gent molt amable, i al final potser t'interesses, que va ser el meu cas, i alguna cosa pots pillar. I si vols també enllacem, i passarem de puntetes molt ràpid, perquè hem triat aquest tema moltes vegades, que és la situació de Kaji, que és una editorial que només feia contingut en català, o fa, no sé què ens està passant realment. I bueno, a mi sí que m'ha agradat molt el que han tret. Sobretot Orange ha sigut la proposta que més m'ha agradat, que eren 7 volums i s'han quedat en 3 des de fa més d'un any, que diré que no surt res. Així que també, una pena que el manga en català, sobretot d'empreses que només treuen coses en català, s'hagi quedat així, la veritat, una pena. jo també entenc que al final potser les llicències que van treure eren arriscades, Sí, perquè al final també no sé si hi havia com coneixença al darrere, o potser poca. Eh, ja et dic, tampoc mai vaig arribar a comprar per part d'aquesta editorial, però sí, és això, sap greu, perquè tot i que aquesta editorial sí que estava 100% centrada en traducció catalana, que també s'hagi desentès, perquè sento que al final, hòstia, una que justament es dedica al que deia, pues, a una traducció 100% catalana i a manga, no? No sé si potser havia tret algú que no fos manga. no estic molt segur, crec que només manga, però no et sabria dir ara mateix. Clar, doncs ja dic, és això, sap greu perquè, joli, més ara que hi ha aquest com boom, però al final entenc que per part d'aquesta editorial aconseguir llicències doncs, més conegudes hauria de ser com tot un Clar, gran esforç, tot un món. Clar, al final no pots acabar lluitant i plantant cara a un norma, un planeta, i més venint de tot el recorregut que té. Llavors jo entenc que al final, bueno, es va arriscar, potser no va acabar de funcionar i mira, pues, va haver un replantejament. sí, Sap greu, òbviament, però
al final. Sí, la veritat que sí, quasi que em sap més greu perquè al final les coses passen i un cop passen no hi pots fer res. Potser les ventes no han sigut les que mereixien o les que volien. A mi em sap més greu el que dèiem abans de l'SX3, que és la comunicació envers el client que està atent al que vol comprar o que ja té fins i tot una col·lecció, com és el meu cas, començada i bueno, ara no sé què fem això, realment. Que no res pas l'altre. Si han fallat o no poden continuar, estaria bé que comuniquessin alguna cosa. Que no sé si ho han fet, potser ho han fet mentre estem parlant, però no que jo hagi vist. Així que, bueno, una pena una vegada més i jo encara tinc bueno, l'esperit aquest de a veure què passa amb Kaji. Però, bueno, les coses no pinten bé i res més, la veritat, com que aquest tema ja hem triat moltes vegades, doncs poqueta cosa tenim a dir, els dos, Sí, segurament. sí, això mateix. Jo crec que al final toca esperar i, bueno, anar avançant, si al final és com dir, bueno, si la cosa acaba bé, doncs perfecte, que no, doncs sabrà greu, però és això. Jo crec que el dia de demà hi haurà alguna altra editorial o potser que aquesta mateixa s'afiliarà i s'ajuntarà amb alguna altra i diran, va, doncs anem a seguir el mateix projecte o intentem fer-ho d'una manera diferent per no pillar-nos els dits. Jo crec que al final és això, és una evolució, és un creixement. El mercat està. O sigui, saben que o sigui, la comunitat i el mercat estarà. I el bo és que manga és com... Bueno, és algo que ja et dic, cada any en van sortint de nous i de molt d'èxit. Llavors, és això. Jo crec que s'han de plantejar les coses de millor manera, que els ja han anat malament. Bueno, doncs ja això, doncs, buscat un soci o buscat associat amb una altra editorial que potser no li hagi anat tan bé i ja està, i crees una nova marca i ale, a tirar endavant. Totalment. Totalment estic subradicada per el que has dit. Jo també estic d'acord amb el que has comentat ara. En què passa? Amb l'única sort s'associen amb una altra empresa i continuem tenint manga en català, que també és el que ens agrada a nosaltres, no? Aleshores, si vols parlar una miqueta del que ens agrada veure aquest any, i també per tancar i Vale. possibles bogeries que ens agrada a nosaltres, que també és una cosa que mola, xerrar. Sí, Aleshores, això mateix. a nivell de manga, clar, perquè jo hi penso i malgrat que hem comentat totes aquestes coses que són a priori notícies molt negatives, estem tenint una allau de mangas en català que és una bogeria, sobretot per de grans empreses, però també de més petitones, en propostes també més petites, o sigui que, bueno, al final tothom té una mica el que vol, o sigui que superbé, jo estic encantadíssim, i m'estic fent, pues no sé, 5-6 col·leccions que tinc començades en català i és que no, la cosa no dona pa més. Què en penses? Què t'agrada veure aquest any? Com veus tu la situació en català? Estàs en plan optimista? Estic optimista perquè, aviam, tampoc sóc una persona que m'agradi fer volar molt l'ocells, o almenys els meus objectius sempre no són molt ambiciosos, a nivell quantitat, no a nivell de potser com a llicència en concret. Eh, és que això, ara mateix l'única que vull i que desitjo amb gran anhel que surti en català és Detectiu Conan, perquè també sóc una persona que m'agrada molt que surtin llicències llargues, o sigui, a mi, potser en el teu cas t'agrada molt com els one-shots, a mi em passa que m'agrada molt llicències que són llargues, que són extenses, perquè sento que al final gaudiré de molta lectura durant molts anys d'aquella gran sèrie i que és això, a part, també són sèries que al ser tan exteses saps al cert que t'agradaran o no t'agradaran. Llavors, en el cas també de Detectiu Conan, el bo és que tot i que hi hagi una trama, també cada capítol o cada dos capítols, doncs la trama és diferent. I això també a mi és el que m'agrada. One Piece m'agrada perquè al final té una construcció i un fil molt ben treballat. I és això, i és molt extensa. Llavors, en Detectiu Conan em passaria una miqueta el mateix, però d'una forma com més diferent. I perquè al final també forma part molt de la meva nostàlgia. Que no sigui Detectiu Conan, doncs et diria que coses com actuals, bueno, o no, bueno,
en el cas de... O sigui, una que em faria molta gràcia, o perquè també les he com descobert per Netflix, per casualitat, són aquestes de baralles, com la de Ah, sí. Kengan Onashura, una Sí, és aquesta, sí. Baki i Record of Ragnarok. Ah, sí, aquesta tinc pendent, també. Mm. Aquestes em farien com molta il·lusió, també per canviar una miqueta el que estic acostumat a llegir. Eh, També, bueno, One Punch, perquè en el seu moment vaig seguir l'anime i es va quedar parat. Inclús ara sembla que faran la tercera temporada i també li tinc moltes ganes. Després, My Hero Academia té com una sèrie Mhm. paral·lela que es diu Los Vigilantes, que està en castellà. Aquesta també, per acabar la que tinc en català, em faria gràcia també tenir i poder seguir amb aquesta historieta que crec que justament no és dibuixada per Horikoshi, que em sembla que es deia així el dibuixant, Sí. però òbviament manté o sigui, aquest mateix estil i aquesta mateixa trama. I què més, què més? No sé, sí, ja et dic, el que acostumo a veure també per Netflix és de Sakamoto, que ara ha sortit nova, Dandadan, Kaiju, que també sento que és super divertida. Bueno, en aquest cas sí, em quedo molt a lo que soc, bueno, això, a lo que és mainstream i a lo que és shonen. Eh, no sé, sí, això mateix. Sí, jo també estic bastant d'acord. Em passa una miqueta, potser com... Espera, vols fer una petita pausa, Mercè? No, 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 Ah, vale. res, està obrint la porta. Vale. Doncs jo també em quedo una miqueta amb aquestes coses que estem veient ara i també hem discutit també de cara a l'anime. Bueno, Kaiju jo crec que és la que més espero ara mateix, de novetats. Si tessin Kaiju jo tindria suficient, realment, malgrat que, bueno, tot el que vagin traient per mi és suma. Tot, per molt petit o gran que sigui, tot suma, però Kaiju és Clar, això el que més mateix. importa a mi. I de clàssics, pues això, Fullmetal Alchemist m'agradaria molt veure-la en català, la versió aquesta grossa, eh, el meu preferit de preferits que seria Bleach, en aquest cas, Hunter x Hunter m'agradaria molt, que bueno, tampoc està acabada, però bueno, si tragués un 3 en 1 d'aquests estaria molt guai, la veritat. Hunter és un gran shonen per mi. Mm. I això, potser si sortíssim una mica del gènere aquest, potser un shoujo així actual, un BL que no fos gaire... Jo diria que no s'anés de cap extrem, perquè a mi bueno, m'agraden les coses més neutres, potser. No sé. Però Mhm. bueno, també que arrisquin alguna altra coseta. Podria estar bé, i si veiéssim alguna altra cosa d'alguna altra editorial que encara no té coses en català, com potser Ibrea, per favor, treu coses en català, que treguin Slam Dunk, seria el nostre somni humit, suposo. Sí, segurament. Tot i que ja et dic que llegeixo Haikyuu i bueno, és com dir, tinc Spokon. Sí, al En final aquest sí. cas, doncs, el gaudeixo com si no fos, com si fos un slam dunk. Eh, També és això, el tema Spokon, doncs, potser he vist i he descobert que és un gènere que també m'agrada llegir, perquè al final, al ser una persona que he practicat força esport durant la meva vida, doncs ho visc com més o menys ho viuen els personatges. I, i sí que en aquest cas m'agradaria com llegir gèneres bueno, com això, el que estic com potser eh, una miqueta, bueno, no acostumats a llegir, o el que em recorda una miqueta, m'està passant una miqueta amb Dandadan, que, que bueno, no és lo típic que veus de com dir-ho, bueno, dos personatges masculins que s'han de superar o que s'han de... Sí, no, és que realment ja et dic, no sé com explicar-me, tu potser em pots ajudar, però també em passa una miqueta amb Love Hina, quan vaig veure Oh, l'anime, que, que és això, els personatges principals, el fet de ser un noi i una noia, sento que almenys també s'expliquen les històries de forma com diferent i bueno, hi ha com un tracte o hi ha com una essència, doncs ja et dic, molt diferent a lo que potser és un Black Clover, un sí, One Piece, saps? sí. Llavors en això sí que m'agradaria com descobrir una miqueta més.
També, òbviament, que les trames fossin interessants, que potser ja n'hi ha d'interessants i les desconec. Però això, sí, m'agradaria que en català també es pogués com eh, treure algú pues, per l'estil i que ho llegís i digués, hòstia, què és aquesta bogeria? Doncs sí. Sí. Ara l'1 almenys, una cosa que jo tinc molt en positiu és que com que no hem rebut les novetats que potser esperàvem nosaltres bueno, o gaires novetats en general al saló del manga, ara estem oberts a que qualsevol dia pot passar alguna cosa i això també és motiu de celebració, perquè potser un dia entres a Twitter i et trobes que han sortit 3 llicències noves i dius, hòstia, que xulo. O Clar, sigui, això a mi també m'agrada. Em sembla sí, molt sí. divertit i no sé, pot passar qualsevol cosa, sobretot per part de Nome Planeta, que són, suposo, les que més posades estan en el tema català ara mateix. O sigui, jo super encantat Clar. i a més també ens donen temps a acabar de considerar les nostres col·leccions, que no són poques, que també és una cosa que ens va bé a nosaltres, clar. Mhm. Totalment. O sigui, Llavors, bueno, sí, és això. Jo crec que durant esperant, no sé si potser hem d'imaginar o creure que a certa etapa de l'any doncs, pot ser que surti alguna cosa, perquè ja et dic, no sé si esperen pues, això, primavera, estiu, tardor, o no sé, X moment per fer aquestes presentacions és quan els hi sorgeix. Però sí, sí, és en algo que també no vaig com amb aquesta esperança va, però que a vegades és el que tu dius, obro Twitter i llegeixo, hòstia, doncs presentació. Doncs bueno, sí, aviam què surt. I si realment algo que sí, com inesperat, pues sí, ho celebraré, però per això, per aquesta espontaneïtat. Però bueno, sí que és el que dèiem, a vegades agraeixo que aquest tipus d'informació es pogués comunicar molt abans, perquè, hòstia, ara fent potser sí, com deies, entre 5 6 col·leccions i després haver de prioritzar, doncs costa. I, i clar, cada cop pues, va en augment. Si aquesta informació ja la sapiessis prèviament, doncs se't faria més fàcil anar a certes col·leccions, a voler acabar una abans que altra, i això, doncs, òbviament, per la part del consumidor seria d'agrair. sí, totalment. Doncs que així per tancar, crec que els dos estem d'acord en que a nivell d'anime sobretot han sigut uns anys, uns mesos una mica fluixets, sobretot per part de l'SX3, malgrat tota Totalment. la dificultat tècnica que pugui tenir, a nosaltres al final pues no és una cosa que podem controlar i per tant bueno, volem veure sèries que ja estan començades, com pot ser Guardians de la Nit, i també sèries més actuals, que tinguin una millor comunicació també. I a nivell de manga, poca cosa, estem super encantats. Jo, de fet, comentem coses una miqueta el que volem, però en el meu cas, per exemple, és que no em fa falta ara mateix res més. O sigui, amb les col·leccions que tinc ara, podria passar anys i és que moltes ni les acabaria. O sigui que, pel meu part, si van sortint coses encantat i si no, si es poden esperar uns mesos o el que sigui, doncs també encantadíssim, superbé. I això, poca cosa més. Si tens Pues alguna sí, altra sí, totalment. que vulguis comentar tu, i si no, pues ja fem un tancament. No, jo crec que més o menys s'ha dit tot bastant clar i bastant bé. Mm, sí que és això, tema saló. Eh, bueno, vaig quedar una miqueta com descontent, però perquè també va donar la casualitat, i és en el meu cas, jo sortia de treballar, em vaig trobar que, bueno, com dic, jo volia anar a la presentació de les editorials i, òbviament, és d'agrair i veure que el gust per anar a aquestes presentacions cada cop és més, però, clar, en el meu cas em vaig quedar amb les ganes d'entrar perquè era això, les quals eren llarguíssimes i, i al final és això, em vaig trobar que el saló que vaig gaudir en aquest cas va ser com molt descafeïnat. També perquè vaig veure que hi ha estants i hi ha companyies que han deixat de col·laborar o potser sí, de tenir com tanta presència, com en el cas crec de l'SX3, que no em va semblar veure-la, i Crunchyroll, o no, Animebox crec que era, bueno, ara no sé ben bé si Crunchyroll també era o no, però és això, sento que
que al final també hi ha hagut com poca variació. No sé si és perquè també tenen poc marge al final de moure, canviar, innovar i bueno, òbviament vaig decidir de forma personal que de cara als pròxims anys m'estaré un temps de dir no, o sigui, necessito com airejar-me una miqueta doncs, també de tot aquest món, de tot aquest cercle, que el seguiré gaudint, però de forma més privada i més amb la gent pròxima. Però és això, abans sí que m'agradava molt més assistir a aquests esdeveniments, gaudir-los, pues, això, amb aquesta companyia i amb tota aquesta atmosfera, però també veus que és això, els preus van pujant, eh, l'organització és la mateixa i després en els esdeveniments on vols anar, doncs és això, hi ha aquestes cues i aquesta massificació, doncs llavors no, prefereixo estalviar-m'ho. Clar, no et val la pena i el que puguis trobar al saló, doncs tu podràs trobar un dia passejant per de Triomf, segurament, o sigui, al final. Sí, Bueno, i tant, i al final és això, també el tema presentacions, doncs les pots seguir directament per Twitter, és que es diu totalment en el moment, o per vídeo, perquè alguns també crec que la punxen. Llavors és això, simplement. Com ara mateix a mi, el dia d'avui, el fet d'anar al saló és més per aquest propi interès, i m'he donat compte que aquest interès ja no només el tinc jo, sinó el té tanta gent, doncs és un, bueno, pues ja està, o sigui, el que tu dius, vas un dia per arc i ho fas pues, més a la teva manera, perquè fer el final, anar allà, fer la volta de sempre, que és això, un cop que t'has fet aquesta volta 2 cops, doncs ja és com un, vale, pues, cap a casa, perquè no sóc ni de comprar ni de participar gaire més. Doncs sí, és això. I ja et dic, segurament passaran 2 o 3 anys i tornaré i l'emoció serà molt diferent. Però com porto ja diversos anys volent-me implicar al 100% i ja sento ara mateix en aquest punt on estic bueno, que aquest canvi no és tant o que l'emoció o l'espera de certes llicències, col·leccions no acaben de ser, no vull com haver de cremar o de desinflar-me més del que ja estic. tot, Llavors és això. Esperar sense com un gran propòsit de, però si surt en algun moment direu, uau, puta mare. I si no surt, bueno, doncs ja et dic, aniré fent amb el que tinc i realment, doncs, amb el que tinc també ara, a dia d'avui, estic més que content. doncs sí, jo estic una mica igual que tu. També tinc ganes de gaudir les coses una miqueta més apartat o més en petit comitè, fins i tot. I després, si un dia ens ve de gust, com és el dia d'avui, comentar-ho amb les persones que estiguem disposades a comentar. I jo crec que poqueta cosa més. Hem fet un programa així de repàs. Aviam si podem fer una cosa més bueno una cosa de més abans de l'any que ve, que no passi com l'any passat, que ens vam quedar amb el meu penjant. Clar, Que bueno, això mateix. hi ha moltes ganes i res, poqueta cosa més. Volem els vostres comentaris també, aviam quines llicències us ha de veure, tant a nivell de manga anime, no sé, quines sorpreses us agradaria veure aquest any 2025, si us heu perdut alguna cosa al Sala Manga, o qualsevol cosa que us passi pel cap, nosaltres estem encantats de llegir-vos sempre. I res, poqueta cosa més. Ens despedim aquí i ens veiem al proper vídeo.